Assegut a la plaça del sortidor, aquí t'espero com si fos el primer bar. La Bohème on comença el carrer Blai, que és la petita rambla del poble sec. Parla'm de la pluja que ha plogut, d'imatges molles als miralls damunt l'asfalt. Potser és per això que el teatre està tan buit. Potser és per això que avui sento tan buides les meves mans. Tornarem a posar els peus damunt la sorra a la platja de Barcelona alguna nit de juliol. I escriurem que no ens prendran mai més la vida, que donem veu a les veles quan cantem rumbes al port. Parla'm de la vida que ha de vindre, de tots els homes que estimen els